per tot el món, perquè tot el món mira un clàssic i trobo que s'hauria de potser fer una acció bastant contundent. Per mi és important vindre a protestar per tot el que està passant, per la repressió que està patint Catalunya, perquè vull defensar el meu barri, la meva ciutat, el lloc on és. Jo crec que és una acció important per la repercussió que té, però òbviament jo també penso que es van fer les coses diferents de com les fa Tsunami, però la recolzo per la... per tota la gent que ve, per fer accions importants. Sí que estem tots expectants a veure què passa, què passarà, però que serà algo que podrà veure tot el món i que serà pacífic. No entiendo esto. Hi ha moltíssima gent que ha vingut aquí amb ganes de fer soroll, de que la gent ens escolti, i en canvi no estem fent absolutament res aquí esperant a que sí tan tot, però bueno, crec que es queden molt curtes. Parar-se i parlar tot el rato igual, amb el mateix que t'ha dit no totes les vegades, al final acaba sent gastar forces, jo crec. He vingut aquí a poder l'Obarça, perquè vinc sempre. I, a més, soc dels que al minut 17 sempre crido. Jo espero que passi alguna cosa més que no estar-nos aquí mirant el partit. Hauria de ser una mica més forta, pas, perquè ja hem anat sempre amb el lliri a la mà. I sempre que anem al lliri la mà, què passa? Que ens foten clatellades. Que potser no és suficient, però que per algun lloc s'ha de començar i que sempre hi ha moments per fer accions més contundents.